El 6 vegades campió de Catalunya ha batut el rècord de la prova, baixant en 8 segons la marca que tenia el marroquí Samir Ait, tot i haver fet pràcticament la cursa en solitari. Al final creuava la línia d'arribada amb un temps d'una hora 6 minuts i 3 segons. Darrere seu, Toni Bernadó i Adeslam El Kouabi. M'he trobat realment espectacular des del primer moment, no m'ho esperava gens, jo volia baixar d'una hora 7 i des del primer minut m'he trobat superbé i dic, bueno, escolta, s'ha d'aprofitar, un dia que et trobes bé s'ha de tirar endavant i he sigut valent des del primer moment i sol i al final, llàstima, he perdut una mica de temps al tornar que picava una mica el vent en contra i al anar sol he perdut una mica de temps, però bé, estic content amb la marca. A més, guanyar a casa. Sí, bueno, Calella és com una segona casa per mi, jo havia estat treballant aquí i a més tinc moltíssims amics, guardo molt bon record de la ciutat i bueno, sempre que vinc m'acullen com si fos de la família, no? Roger Roca ja prepara el Campionat d'Espanya de duatló, que es farà a finals d'abril, i també treballa dur pel Campionat del Món, que es farà a finals de setembre. Actualment, Roca és el campió del món de duatló. El primer calellenc en creuar la línia de meta va ser Fernando Maeso, amb un temps d'una hora, 7 minuts i 8 segons. Bé, he fet marca després de la tornada i m'ha anat molt bé. Escolta'm, explica'ns una mica com ha anat la cursa i com t'has sentit. He sortit una mica ràpid i llavors he afluixat una mica perquè no era el meu ritme. I després, a poc a poc, m'he agafat a un grup i aquest grup m'ha portat fins al final, que és el que m'ha anat molt bé, que m'he enganxat a un grup que anava a fer la mateixa marca que jo. En categoria femenina va guanyar Raquel Parrado fent 1 hora 20 minuts 1 segon, que va aconseguir imposar-se en el frec a frec que havia mantingut durant la primera part de la prova amb Teresa Pulido, que va ser segona i que va patir problemes al coccis. Aquestes molèsties les arrossegava la primera calellenca, vencedora de la prova l'any passat des de feia 2 setmanes per culpa d'una caiguda. Bé, a part de l'esforç físic, molt bé, contenta, satisfeta, fins i tot pel temps. La cursa va molt bé. Bastant plana, amb una mica de vent en contra la tornada, però molt bé, molt feliç. La verdad que muy contenta porque hay un ambiente muy bueno en el club, me han acogido muy bien. He hecho amistad con atletas, que ya es difícil en este mundo del atletismo, por lo menos a nivel de profesional, que es del mundo del que yo vengo. Y me encuentro muy a gusto porque también estamos trabajando con los cadetes. Y bueno, a ver si podemos sacar de ahí alguna promesa en el atletismo. El podi femení l'ha completat Maria Carme Unyón. Per equips s'han imposat el pretenc i el californi en categories masculina i femenina, respectivament. En homes, el Club Atletisme Calella ha quedat cinquè i en dones tercer. Al final, els 1.600 inscrits han suposat el rècord d'una prova puntuable pel Campionat de Catalunya, que ha comptat amb 160 voluntaris i amb la participació d'un atleta amb cadira de rodes. Des de l'organització s'han mostrat satisfets, pensant en millorar alguns aspectes menors i amb la idea d'acollir en un futur immediat el Campionat d'Espanya. Bé, doncs de moment satisfacció i pensar en properes edicions, a millorar molt cosetes petites i a portar aquesta il·lusió perquè aquí pugui venir un campionat d'Espanya. Ja estem treballant en que potser l'any que ve puguem portar estrangers de nivell i a l'altre, ja parlaríem del 2014, un campionat d'Espanya potser de veterans, que això ja incrementaria la participació a prop dels 3.000 participants. Qui també ha participat de la mitja ha estat el tinent d'alcaldia de Ciutadania. Xavier Arnijas explicava als micròfons de Ràdio Calella que la nostra ciutat és un bon lloc per organitzar i per practicar esports. Com ja hem dit mil vegades i ho continuem dient, Calella és un lloc fantàstic per practicar l'esport, per les condicions climàtiques, pels nostres paratges, per les bones comunicacions i també perquè Calella, com sabeu, hi ha una gran capacitat hotelera, comercial i una gran capacitat organitzativa, perquè si no fos per la gent que organitzen aquestes proves, tant a nivell professional, diguéssim, empreses que organitzen activitats, com el propi Ajuntament, els treballadors de l'Ajuntament, amb la seva dedicació i la seva voluntat, doncs, òbviament, no seria un referent Calella amb aquest tipus d'activitats esportives. La celebració de la mitja marató Costa de Barcelona-Maresma, el Triatló Challenge o properament la Volta Ciclista a Catalunya demostren la capacitat organitzativa de Calella en grans esdeveniments esportius, una organització que fa de la nostra ciutat la centralitat en el món esportiu.
Sí, es tracta d'això, no? De posar, diguem, a les bases perquè la centralitat d'aquests esdeveniments acabin a casa nostra. També és veritat que nosaltres tenim en aquest sentit una ciutat amable, no? Que hi ha una distribució de la pròpia ciutat, doncs, que pot permetre això, no? Però també és veritat que som una ciutat, perquè històricament som una ciutat turística, que estem avasats a estar tensionats, per entendre, no? És allò de que t'arriba de cop i volta 1.500 persones i estem preparats, tant des del punt de vista, doncs, òbviament de salut, de seguretat, de tot el que representa les estructures de les brigades municipals, perquè som una ciutat amb 55 anys d'història des del punt de vista del municipi turístic i això vol dir molta experiència també. També va ser destacable la presència d'un nombrós públic que no es va voler perdre l'evolució d'aquesta competició.